Bon dia, Caricús. Avui és dia 5 de novembre i ens en anem al CreaFest. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. I res, abans de marxar, explicar-vos que soc de l'organització i el CreaFest dura tot el dia. Estarem a Manresa des de les 7 del matí fins, no ho sé, a les 10 o a les 11 del vespre. I és clar, per logística se'ns feia molt complicat que vinguessin la Marta i el Roc, més que res per anar-hi amb el Roc tot el dia per allà era bastant inviable. Així que la part negativa és que hi aniré sol, però bé, espero trobar-me molts creadors de contingut i si veniu amb mi els veureu. Som-hi! Doncs ja estic a Manresa i ja estem muntant les carpes d'on serà el CreaFest. Mireu, mireu! De mica en mica ja va agafant forma això. És 8:45 del matí, ara estic jo muntant acreditacions, hi ha altres companys que estan muntant el punt de llum, fa fred, se'n veu el nas vermell, i bé, seguim. Seguim i tenim el fotocall muntat. Mireu, mireu que fa goig. A darrere el fotocall. Ha costat trobar com anava muntat, però al final aquí ho tenim. Tinc una mica les mans congelades, però això va agafant forma. Ja hi ha més carpes, més expositors. Ara us ensenyo una mica tot com està. I encara no ha començat això. Pujat a l'escenari. Ja tenim també les enganxines Caricú aquí a la taula de creadors. Vinga, anem-li a donar l'acreditació a l'Esteve Rovira. Aquí tens la teva acreditació. Una salutació pels Caricús. Ei, guapíssims! Us trobo a faltar, eh? Després us faré fer la croqueta, eh? Doncs ara ens hem trobat l'Anna, del canal de YouTube d'Anna Round. Hola! Explica'ns pels Caricús una mica de què va el teu canal. El meu canal va sobre... Bueno, faig vídeos sobre els meus viatges i ara últimament estic fent més vlogs on explico una mica com anar als llocs, les creus de cada cosa, problemes que et trobes, que és més divertit al final. Doncs ja ho sabeu, si no la seguiu, us deixarem per aquí l'enllaç. Adeu! De genolls. Un hola Caricús, no? Hola, Caricús. Doncs ara em vaig cap a l'auditori, que jo encara no hi he anat avui, a deixar uns dels papers de creadors i a veure si ja tenim la que fa la xerrada, la persona que fa la xerrada ara a 11:15, perquè això està a punt de ser ja. Buah, quin fred que fa! Però de moment sembla que la cosa va tenint bona pinta. Així que som-hi! I per començar
La primera xerrada ens la fa la Bea de Fundació.cat i és de què volen les marques dels influencers. Així que molt atents perquè ens interessa. Algunes idees de el que esperem nosaltres de vosaltres per tenir una campanya i una col·laboració exitosa. Ja surt el sol a Manresa. Sense cap por, units de bo, pudor i agafaria els meus cops i el meu camí a mi. A tots impressions sempre, ara ho veureu. Anem l'avançat, l'hora de drac. Ara per a nosaltres si allarguem la mà. Mira que m'he trobat. Hola, caricus! Si em voleu fer aquest favor, salteu una mica amb nosaltres, que així no ens quedem sols. Home, anunci! I res, ens havíem estem, família? Però encara no havíem fet mai. Mireu qui m'he trobat i què m'ha donat. Salut als caricus. Salut! Doncs això de tenir les dues ubicacions, a la plaça i a l'auditori, a vegades ens complica una mica. I ara el meu objectiu és anar a la plaça i a veure si faig venir gent cap a l'auditori també, perquè està a punt de començar una xerrada molt interessant i no està gaire ple. Hi hauria d'haver-hi una mica més de gent, a veure si ho aconseguim. La notícia no, del tant per cent de joves que parlen català als barris de Barcelona, que és bastant baix. És a dir, aquesta I sovint perdo les grans ocasions. Per què? Jo vull que tots dos obrim les ales. Diguem com a cimes, ens m'agrada moltíssim veure. Mireu qui m'he trobat. Hola, què tal? Japó. Acabem de cantar aquí al CreaFest i estem encara nerviosos, amb xoc, però molt contents. Ha anat molt bé. Ha anat molt bé, jo crec que sí. I contents de poder desvirtualitzar tothom, a vosaltres mateixos i a tots els creadors i creadores. Estem molt contents d'estar aquí. Doncs ja ho sabeu, si no els seguiu, seguiu-los. Us deixarem aquí baix l'enllaç, Moltíssimes gràcies. Pel blog Caricú, mira què m'he trobat. Hola, Caricús, una salutació a tots els Caricús. Ja ho sabeu, si no seguiu el canal d'en Darth Segador, feu, que us deixarem també l'enllaç aquí sota, com la resta de creadors que hem saludat. Que la força us acompanyi. Mireu qui m'he trobat aquí. Hola, sóc el Gerard, Gerri Kerriberri, ja el conec des de fa temps a l'Òscar i la família Caricú. Bueno, ens seguim des de fa molt temps les xarxes. I suposo que tots els que ens esteu mirant ja el seguiu a TikTok, però si no ho feu, feu, Seguiu-lo ell, seguiu-lo ell. Un plaer. De moment està tenint molt èxit la trobada del CreaFest, no sembla? I tant aquí a la plaça com a l'auditori, on ara et podrem veure, xerrar i explicar-nos els teus secrets. Sí, bueno, ja... Així que... A gaudir la jornada i passem-nos-ho bé. Sigues sincer. Què t'ha semblat el dinar? A mi m'ha semblat un dinar de 12 euros. No
no estava malament, però no un dinar de 20 euros. Ha sigut el problema de sincronització nefast. Les postres bones, el flan m'ha agradat, no dic que no, hi havia una trufa i estava bona. Jo encara l'he de menjar, ara me'l porto, em sembla. Però no era un menú de 20 euros. Però bé, l'important és estar amb la gent aquí. La gent sí que s'ho val, Exacte. La gent, l'ambient val els 20 euros i més. Molt bé, doncs ens veiem ara. És bo. Aquí hem trobat en Pitu Hype. Hola, Pitu. Soc tiktoker, vale? No patiu, que no és contagiós, vale? No, TikTok és una aplicació on la gent penja vídeos, acostumen a ser curtets, els vídeos també, vale? Que guai, estar aquí, desvirtualitzar gent. I res, que és el primer cop que gent de creadors veu monòlegs que faig, que els faig en bars, normalment, vull dir, un altre ambient completament, o sigui que molt guai, i que res, que espero que ens anem trobant per aquí, que us ho passeu bé, que gaudiu el CreaFest, i no m'enrotllaré més, vale? Callo ja, no? Molt bé, podeu aplaudir, adeu. Oh, no, aquí no hi ha otra, aquí no hi ha avís, que en tema jo parlo del que vulgueu, però no crec que sigui el moment, crec que ve més gent, i anem d'escoltar més, vale? Els que esteu a casa també al Twitch. Que vagi molt bé. Adeu, gràcies. Mireu què m'he trobat. Si no el seguiu a TikTok, seguiu-lo, que us deixarem per aquí baix l'enllaç, No li veureu la cara per això. Què veus ara? Hòstia, és en Xen. T'ha vist. Qui ha arribat aquí? Qui ha arribat? Què passa? No esperava veure d'aquí. Com estàs? Com ha anat? Com ha anat el dia? Molt bé, està anant superbé. Superbé, no? Jo acabo d'arribar i l'ambient que es respira aquí és de bon rotllo i molt amunt. Sí o no? Sí o no? Hombre, foli. Mireu qui m'he trobat, l'Albert Roig. Què tal? M'ha trobat perquè soc més alt del que sembla. I aprofitarem per demanar-li la firma del seu llibre a l'Albert Roig. Un bon amigoti. A les vostres millors llibreries, a les pitjors també, A totes. Bueno, això ha sigut... Gràcies. Va, ara farem una... Uns quants hem fet un crit i venim. Gràcies. Molt bé. Les mosques s'enamoren, és la vida i el sol. Ara, gran angular, ara. Per aquí. Mireu qui ens hem trobat ara, la Cimera Valenciana. Hola, caricús! Si no la seguiu, que segurament ja ho feu, però si no ho feu, us deixem aquí al canal perquè la seguiu, Què tal? Què estàs fent? Bueno, doncs aquí parlant. Voleu saludar els caricús? Amb la Magdalena i... Hola, caricús! A veure com els hi va aquí el punt d'informació de creadors. Suposo que donant molta informació de lo que... No? Molta gent que ve a preguntar què és això de creadors. Mira com ho tenim aquí, Voleu informació? Estava gravant. Ja m'ho he imaginat. Mare meva. No sé. M'haurà passat alguna vegada, això. Vale. Ara ho havíem fet, però no estava gravant. Coses de youtubers, fotres. Però res, que ens hem trobat aquí amb l'Aia Salvatge i que si no el seguiu, feu-ho en el canal que us deixem aquí. I bueno, si voleu saludar els caricús. Hola, caricús! Jugueu a joc de taula. Com explicar, moltes coses. És més fàcil explicar què és un forat negre que explicar què és la xerrameca, perquè quan fèiem la xerrameca científica ens va sortir bé d'explicar què és un forat negre. A veure, ja estem amb les... Ui, ja estem amb les còpies de la xerrameca. Còpies de xerrameca? Per cert. Tita Freda, tens alguna cosa a dir? Cago en Déu. Ui! Ens presentem amb Tita Freda. Hola, què tal? Hola, Tita Freda.
Soc ventríloc, no us nota. Tita Freda, que no tens el micro, home, no parlis. Com Déu. Bueno, expliquem una miqueta què és la xerrameca per la gent que ara està passant per aquí una miqueta i tal, no? Jo no m'atreveixo. Jo ho he de fer tot jo? Ets el president de creadors, és responsabilitat teva. Ara soc president, ara soc No, és el xus no president. Xus no president. És el xus no president. O sigui, qualsevol cosa que digui el xus aquí... No compta. Què? Escolta, jo demanaria una ovació al president i un president del públic. Bueno, podem... President! Bueno, ja està, ja deixem de fotre la pilota. Vinga, flama. Què és la xerrameca? Aquest serà el meu blog, perquè l'Òscar està fent més blog per mi que jo el que estic fent en el meu canal. Això et volia preguntar, com va el blog, però ja ens ho has dit. Fatal. No hi haurà blog avui o què? Avui sí, el d'avui ja el tenim programat. D'avui no sé si hi haurà blog. Hi haurà igual 4 imatges, però no sé si hi haurà blog en si ben maco. T'hauré de passar aquests clips. Sí, sisplau. No, Twitch. Rizzo, què estàs menjant? No, quan ho vaig fer. Què busques? Mira. Creadors em representa, hi ha dolç. Bé, on hi hagi dolç hi ha bona gent, sempre. La bola del drac ens dura la sort, no es pot escapar. Anem a trobar la bola del drac, serà per nosaltres i agafarem la mà. I em va ensenyar a fer iodels, això és el casquet volador. Tu sempre guanyes, Doraemon. Tu sempre guanyes, Doraemon. I ens divertim els bububops, bububops. La nau vola, nostres l'univers, l'aventura i els espais oberts. Som els tripulants d'aquests mons llunyans que venim per tots petits i grans. Visquis darrere, que t'ensenyarà cançons. I ara que en saps de bonic, els enemics sempre te vencen. Adéu. Bueno, les entitats que han posat paradeta, que han tingut la paciència d'estar aquí tot el dia també, la gent que ha pujat a aquest escenari a treure's la vergonya i a fer concerts també molt bons com els de l'Auseta i moltes altres coses, monòlegs, etc. Ha passat moltíssima gent durant tot el dia, també agrair molt a l'Ajuntament de Manresa, a Plataforma per la Llengua, Òmnium, Fibracat, .cat, Fundació.cat, bueno, me'n deixo moltíssims, ho sento, perdoneu pels que em deixi, però us ho estic fent tot de memòria, així de memòria més o menys, i el Pulgar Tejana també, que ha estat aquí tot el dia assegut, aquí fent de tècnic, fent el directe, més de 6 hores de directe per Twitch, i un altre senyor, Tita Freda, doncs també. Els dos, un fort aplaudiment, sisplau, per aquests mega cracs de creadors. Aquí havíem de fer una gala superxula, superguai i tal, però anem a fer-ho més resumit, així que tots atents, per favor, perquè anem a donar el premi d'aquest CreaFest 2022, que esperem aquí a Manresa, que esperem que repeteixi per molts anys més, i donarem el premi al millor canal de creació de continguts en català. D'acord? Així que no comenceu a fer perquè no sabeu res. Així que simplement volem donar un únic premi, que és el millor canal de creació de continguts en català. I aquest premi és per tota la gent que forma part de l'associació Creadors TV, i no només de creadors, sinó tothom que crea contingut en català. Aquest premi és per vosaltres, per tots vosaltres. Queda't bé ara, Pensava que em fotria un jardí ara, No. Així que moltíssimes gràcies a tots, i ara sí, per acabar aquesta cloenda, Déu, el diploma s'ha anat a la merda. Anem a fer un selfie de cloenda definitiu, sisplau.
great outdoors, forever free.